club esportiu Vila Olímpica. Els colors... Bona tarda a tothom, gràcies per venir a aquesta cinquena presentació de la secció de futbol del Club Esportiu Vila Olímpica. Per les persones que s'incorporen aquest any al club, el meu nom és Joan Lucas i sóc el president del club i, a més, també responsable de la secció de futbol. Heu de saber que aquest club, a més, té una secció de bàsquet i una secció d'escacs. Esperem que ens feu disfrutar i que vosaltres disfruteu jugant a aquest esport que és el futbol que us agrada. Comprensió en aquest canvi que s'està produint dintre del club a nivell tècnic. In a while, maybe you'll remember when we met on the beach, when you showed me the way. From that day del present i del futur de l'esport, tant a nivell del districte com a nivell de ciutat. Doncs gràcies a la gestió que s'està realitzant, que és un model per tot el districte. És el més llavors, i també a l'Espanyol, també hi ha el Camudo i també hi ha el de la Peina, gent que realment arriba, i això és el que els heu d'animar. Som la territorial amb més fitxes del nostre estat. El meu club. En primer lloc, donar-li la benvinguda a aquests nous personatges que conformen el cos tècnic perquè ens estan cedint el seu prestigi que han aconseguit amb clubs de primer nivell, amb la il·lusió de crear un club de referència. Un club que vulgui perdurar dècades necessita una dimensió mínima de 350 jugadors. Han desaparegut 30 entitats esportives relacionades al món del futbol per no tenir dimensió mínima i s'han vist. A nosaltres no ens passarà. Farem tot el que calgui per tenir la nostra identitat i seguir sent. Vull agrair, tot i que avui no està aquí, el suport personal del Francesc Narváez. El poder polític ens ajudi, que com a mínim no ens posi pegues, sinó que ens deixi desenvolupar. Agrair-li a la Federació Catalana de Futbol el seu suport i sobretot que quan estiguin contents i hagin disfrutat, que els seus amics que també juguen bé a futbol i que no juguen en aquest club els portin cap aquí. Minut. La victòria no se'ns pot escapar. Club esportiu, club esportiu, el meu club esportiu Vila Olímpica.